implicar-se i comprometre's. Això vol dir mullar-se. I és precisament el que et demanem quan et diem que et mullis pel més sec. Tant si ets monitor o monitora, com si ja has deixat el teu centre d'esplai però vols seguir vinculat al món del lleure i al moviment, tenim dues propostes de voluntariat per a tu. Les comissions de trobades que preparen la Troca Jove i la trobada de monitors i monitores. Els àmbits del MESEC, per generar reflexió i propostes pels esplais al voltant de la pedagogia, l'educació per a la justícia global o l'animació de la fe. Si et mulles pel MESEC, descobriràs que amb només una mica del teu temps pots aportar molt a un gran nombre d'infants i joves. No t'ho pensis més i mulla't pel MESEC.